I el torn del grup parlamentari socialista té la paraula la diputada Marta Moreta. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom, síndic i tot l'equip que l'acompanya, diputats i diputades. Miri, síndic, jo seré l'ovella negra avui en aquesta comissió perquè personalment al grup socialista no li han agradat en absolut els dos informes, ni un ni l'altre. De fet, no posen llum a cap de les ombres que hi ha en aquest moment de la llei LGTBI i de la llei d'igualtat dona-homes. I per tant, seré molt crítica en aquest sentit, perquè malgrat sabem que el síndic no té competències, creiem que és molt trist que no faci una valoració de la implementació de la llei del col·lectiu LGTBI i que només faci referència a les actuacions que s'han portat a terme, que per cert he de dir que són molt escasses, perquè si només hi hagués 58 actuacions és evident que han pujat respecte a altres anys, però són superescasses i per tant no podem estar contents d'aquestes dades, malgrat hagin augmentat, no podem estar-hi de contents. Com a síndic, que no entri a valorar ni que siguin els trets generals del desplegament de la llei ens sembla que no és just, perquè vostè en altres informes sí que es posa a valorar altres temes que no li toquen. Sense anar més lluny, l'últim informe ens va valorar el tema dels titellaires. No ho sé. Jo crec que era convenient en aquest informe fer una valoració de com s'està desplegant la llei LGTBI, perquè té moltes mancances i el síndic no ho ha fet. S'ha limitat a explicar les actuacions que han arribat en el síndic. Per tant, des d'aquí, aquesta vegada no el podem aprovar. Ens hagués agradat que en aquest informe, malgrat repeteixi que no és competència del síndic, ens hagués explicat una mica més en profunditat com és que no han seguit el tema del decret sancionador, que ho anomena així molt per alt. Com és que no hi ha el protocol específic d'actuació que faci real el deure d'intervenció? Això tampoc ho explica. Com és que encara falta el decret del Consell Nacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals, Transgèneres i Intersexuals? Tots ells han superat els límits que marcava la llei, tots ells, però vostè no en fa ni una sola referència. En quant a educació, per què no s'ha fet la revisió de seguiment del protocol de prevenir i abordar el bullying homofòbic? Això sí que ho ha dit ara, però en l'informe ho diu poc. I els protocols d'actuació dels centres educatius. I com és que no s'ha fet, malgrat el seguiment de la feina del síndic, casos com els que menciono a l'obertura de l'expedient sancionador de tots aquells centres educatius que ofereixen materials escolars amb continguts homòfobs? D'això tampoc en parla. Com és que no s'avalua el protocol de targetes sanitàries de persones trans? Tampoc se'n parla en aquest informe. On és l'aprovació de la presentació del Pla d'Igualtat de Gènere del sistema educatiu que fa referència a la llei 12/2009 del 10 de juliol d'Educació? Tampoc en diu res. La llei diu que s'ha d'establir, si s'escau, la col·laboració i la coordinació oportuna entre l'òrgan coordinador del síndic, la Fiscalia i els altres organismes que incideixen en l'àmbit de la no discriminació. Pel que diu, entenc que a l'elaboració d'un informe no hi ha hagut cap tipus de coordinació amb aquests organismes, perquè tot això no ho indica. En el termini de 2 anys a comptar amb l'entrada en vigor d'aquesta llei, l'òrgan que coordini les polítiques LGTBI dels diversos departaments de la Generalitat han d'avaluar l'impacte social d'aquesta llei i fer pública aquesta avaluació. Com és que això tampoc en diu res, d'aquest informe? És un informe que no ens aporta informació concreta sobre el desplegament de la llei, no ens dona llum, com deia. Això sí, moltes ombres. No puc més que fer palès que aquest informe només dona dades de 58 actuacions a tot Catalunya i per nosaltres, síndic, això és del tot insuficient. En quant a l'informe de la llei d'igualtat efectiva de dones i homes, li he de dir 3/4 del mateix. Absolutament res de nou, res que pugui ser valorat pel síndic i que ens portés informació a nosaltres. Primera pregunta, no em queda clar qui ha fet l'informe. Ho ha fet un expert en dret de perspectiva de gènere? És que no ho he entès. Si m'ho pogués aclarir, m'agradaria. L'informe diu que les entitats no perceben que el síndic de greuges com a institució a les quals les dones es puguin adreçar i defensar els seus drets. Home, és evident, és un tema per reflexionar i de fet això ho comenta, perquè diu que el síndic no disposa de personal format en gènere.
és evident que ningú hi pot anar. Si no disposa de personal format en gènere, no sé qui anirà al síndic, ningú. En aquest informe sí que s'especifica l'evolució i compliment de les obligacions de la Llei d'Igualtat per a les administracions catalanes, però, curiosament, no trobem ni una sola dada, mentre que en l'informe dels 2 anys de vigència de la Llei 11/2014 dels drets LGTBI, l'actuacions del síndic només hi ha dades, però poca informació sobre el desplegament de la llei. L'informe parla que la llei va incorporar el sistema d'infraccions i sancions, però el síndic no n'ha fet el seguiment, i miri que hi ha hagut casos per poder-ho fer. Entre altres coses, n'hi citaré algunes perquè, a veure si li sonen, només per si li sonen, aquella famosa informació d'aquella discoteca que oferia entrades gratuïtes per les dones i beguda gratuïta si anaven sense calces, és una de les tantes coses que podíem haver anotat en aquest informe, que tampoc hi surt. I el seguiment del Consell Audiovisual de Catalunya? Doncs vingui, aquí també farem una miqueta de llenya, perquè la veritat és que han discriminat i discriminen les dones pel fet de ser-ho. I li posaré un altre exemple. Miri, a televisió només retransmeten els partits masculins de qualsevol tipus d'actuació esportiva. Futbol, bàsquet, tenis, el que sigui. Femení, res de res. Final de Copa d'Europa femenina, un equip català. No passen el partit en directe. Guanya i tampoc ho passen en directe. I això se'n diu no discriminar. Carai, tu. I el síndic no en fa esment. Per tant, només per citar-ne alguns, li faig aquests 2 exemples. En podria posar milers d'exemples que han anat passant. Quin és el seguiment que fan d'això? Ja li contestaré jo, cap seguiment. I ja saben que l'Institut Català de les Dones i el Consell Audiovisual de Catalunya tenen la potestat de sancionar, però el síndic no en diu res, no en fa el seguiment. I l'Observatori d'Igualtat de Gènere adscrit a l'Institut Català de les Dones tampoc en diu res. On són les dades sobre violència masclista? Aquesta xacra que cada dia ens trobem a casa nostra. Com és que el síndic tampoc ho esmenta? El síndic sí que té potestat per defensar, i ho poso ben clar, els drets i llibertats en matèria de discriminació per raó de gènere, que hagin vulnerat institucions o persones tan públiques com privades. Com és que vostè no valora tots aquests casos que esmento? Perquè això sí que ho pot fer el síndic, i en canvi no ho esmenta. Com és que no actuen? Ja que tot el que estic comentant forma part de les funcions del síndic, situacions de discriminació directa i indirecta, m'agradaria saber què en diu vostè, perquè aquí no ho he sabut llegir. Com és que no esmenta tampoc el tema de les hosteres d'algodó? Un altre dels temes que ha sortit moltíssim a tota la premsa, que van ser discriminades per raó de sexe, perquè no els van deixar canviar la roba perquè havien de quedar bé, maques. Però aquí el síndic tampoc en fa cap esment. 0. I com és que no segueix una miqueta, només una miqueta, el que aprova aquest Parlament? Perquè el grup parlamentari socialista va aprovar una moció en què demanaven que es creés i liderés el Pacte Català contra la Violència Masclista, formant part els representants de totes les entitats, associacions, sindicats, partits polítics i moviment social, articulant aquest pacte català amb els òrgans que ja estan creats. Què ha fet el govern? Doncs no ha fet res, síndic, i vostè ni tan sols ho esmenta. Tampoc es demana supervisar el Departament de Presidència i de Coordinació Interdepartamental, especialment en el Departament d'Ensenyament. Això tampoc res de res. I tampoc s'ha creat el paquet de mesures de formació en igualtat per orientar i sensibilitzar la comunitat escolar en la prevenció, detecció i intervenció de la violència masclista. I un protocol d'obligat compliment per tots els centres educatius i públics i privats, enfocats al personal docent, personal extern i alumnat, que introdueixi la perspectiva de gènere de manera transversal en els centres, tant en els espais formals com els espais informals. En definitiva, síndic, avui aquesta tasca, aquests 2 informes que han fet, no ens donen cap mena de llum. Hem de vetllar pel compliment i l'aplicació de la llei. I no podem dir que aquest informe, de fet, els 2 informes ens agradin. Ens decepcionen enormement. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.